partida. Jo l'anava a començar arran de Caixes de Jocs. Dic, a veure què tal va, i de moment diu, bueno, està bé, no sé què, però mirant el seu directe vaig dir, puf, no, encara no. I tu, Pulga, ho vas veure? Que va passar-me una cosa supertotxa, també, que és que estàs parlant amb un personatge, una conversa com la que tenim tu i jo ara, i de sobte el truquen... I desapareix. No, el truquen, però el truquen perquè quan tu et vas movent per la ciutat, segons la zona, et surten uns personatges que et van donant feines i es presenten. Doncs et truquen i tu estàs el personatge parlant amb el que està tenint la conversa i alhora amb el que està al telèfon i tens a la pantalla la frase per escollir un i l'altre. Vull dir, i això et trencava molt a més perquè amb el personatge que estaves parlant era un moment emotiu, un moment d'estar-hi atent a... Perquè dius, i l'altre està demanant una pizza. I dius, no, això sí que ho fa molt bé, que jo crec que és que al final això ho han mig arreglat, el que fan és, si passa això, acaba amb el telèfon i després continues amb la persona. Però clar, la persona en cap moment hi ha una interacció que digui ui, perdona, és que és superurgent, si no contesto aquest paio em foten un tret o alguna cosa, saps? Jo què sé. No hi ha cap... I és una cosa... I a més l'altre personatge que està esperant també et va dient contesta'm, no? Joder. I dius, no, però jo estic al telèfon, no? O sigui, és patètic, allò. M'ha passat només un cop, això, però... És que hi ha coses que... Ja m'has tret les ganes. Volia tornar a comentar